L'arròs és un exemple de cervell que està format per l'Aaron, la Júlia i el Joan. Comencem? sí. Ara abocarem l'arròs al colador. L'arròs quin tipus de substància és, Joan? Ara, a continuació, abocarem la farina al colador. I Júlia, la farina? Quin tipus de substància és? És sòlid. Molt bé. I ara la remenem. Esteu sacsejant, oi, les dues substàncies? Sí. I quin serà l'objectiu? Separar les dues mescles. A continuació, finalment, l'arròs s'ha quedat al colador i la farina s'ha quedat en el pot. Per tant, heu aconseguit separar les dues substàncies. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies.